Anem a resoldre equacions exponencials quan tenim diferents bases. Doncs el primer que ens hem de donar compte aquí és que aquest 8 en realitat és una potència de 2, no? Perquè 8 és igual a 2 al cub. Per tant, el que hauré de fer és substituir aquest 8 per 2 al cub i continuar operant. Doncs vinga, faig 2 elevat a la x més 4 és igual a 2 al cub elevat a x menys 6. Ara, com que aquí tinc una potència d'una potència, el que faig és multiplicar els exponents. Per tant, 2 elevat a la x més 4 és igual a 2 elevat a la 3 que multiplica x menys 6. Molt bé. Doncs ara, com que tinc un exponencial, no, de la mateixa base, sí? Com que totes dues són exponencials de la mateixa base, seran iguals només quan els exponents siguin iguals. Per tant, què és el que faré? Doncs igualar els exponents. Doncs escric l'exponent de l'esquerra, x més 4, igual a 3 que multiplica x menys 6. Molt bé, doncs ara opero, aquest 3 multiplica els dos membres d'aquí i em queda x més 4 és igual a 3x menys 18. Ara soluciono aquesta equació, resto 3x aquí i aquí també, i aquí resto 4 i aquí també resto 4. Què és el que em quedarà? X menys 3x menys 2x. Aquest i aquest s'eliminen. Aquest i aquest s'eliminen i em queda menys 18 menys 4, que són menys 22. Divideixo per menys 2 els dos costats i em queda x igual a 11.